El que és evident és que el nivell i qualitat del professorat és important en qualsevol sistema educatiu. Jo crec que en aquests moments encara el sistema educatiu públic dona unes garanties de selecció dels seus actors, dels seus professors, que a vegades el privat no les pot donar. I això simplement és un element que no és de crítica, però de reconeixement de la realitat. Dit això, és evident que hi ha sectors en els quals iniciatives privades han triomfat i tenen un reconeixement extraordinari i ben guanyat, i que al revés, són els públics, alguns dels sistemes públics, que ens l'han d'agafar com a mirall i n'han d'aprendre. Als Estats Units, a Llatinoamèrica, la distinció aquesta entre públic i privat està una mica més desdibuixada, afortunadament, perquè quan en parlem des d'aquí no fem gaires distincions entre Berkeley i Stanford. Però en canvi totes tenen assumit una missió de servei públic, que és el que probablement els diferencia i els hi dona el segell de reconeixement que tenen, i no, diguem, d'objectiu vinculat a interessos privats o particulars.